Estic preocupada. Jo també, però ja veuràs que si estem... Nenes, ja sóc aquí. Talleu! Conxi, has entrat abans, repetim. On és el vostre pare? No ho sabem. Ei, s'ha equivocat, no havia de dir això. Conxi, ho ha dit bé. Reprenem. Jo també, però ja veuràs que si estem juntes tot sortirà bé. Talleu, Conxi. Què? Has sortit molt tard. On està la vostra mare? No era el vostre pare. Talleu? Nena, no em corregeixis, que sé prou bé el que em dic. Conxi, ella té raó. Reprenem. On hem anat a parar? Hola. Talleu, Conxi, en aquesta escena n'hi havies d'entrar. Reprenem. Josep, no podem treballar més amb la Conxi. Per Tor és insuportable. La podries fer fora. La veritat és que porto un temps pensant-hi. Què t'expliques, Sara? Què t'importa? Hola, Jordi. Què fa aquí la Sara? L'Estel no l'ha pogut cuidar i ens l'ha deixat. Ens l'ha enxufat. Pau, no diguis això davant seu, que els nens es traumen molt ràpid. No he dit cap mentida. Sara, torna amb mi. Ai, que plors d'aquests, que no. Vés-te'n ja. adéu. Era el meu ex. Tens un ex amb 7 anys? Avui els nens creixen molt ràpid. Em va ajudar a enamorar-lo l'Aurora i la Flora. Em quadra. Sara, torna amb mi. Què plasta? No t'ho volia dir, però té un altre nòvio. Qui? El Pau. Jo? Sí, clar. Si està casat amb el Jordi. És una relació oberta. Ah, bueno. Gràcies. Tranquil·la, sóc la teva tapadera. Esteu preparades? Més que mai. Comença el pla. Adéu, Conxi. Acció! Nenes, sabeu què és aquesta màquina que el vostre pare tenia a la cuina? Ni idea. Que estrany. Talleu! Quines ganes de saber com tornarà el meu personatge. No tornarà. Ah, no? Sou una colla de braçafanals caps de caca. La Conxi ha marxat!